presentar i la campanya arrenquem i que difondrem per arreu de Catalunya a partir d'avui d'aquesta primera festa infantil de la cultura popular catalana, Inculcat, que estrenem aquí a Capellades el proper 30 de maig amb una gran representació de tots els àmbits de la cultura popular. Benvolguts amics, la situació que estem patint al nostre país ens porta avui a prendre una decisió a Difolc. Conjuntament amb l'Ajuntament de Capellades hem de comunicar-vos l'ajornament d'Inculcat, la primera festa infantil de la cultura popular, aquest nou esdeveniment nacional que estrenàvem a la vila de Capellades el proper 30 de maig. Una decisió dura, però que la prenem convençuts en benefici de poder aturar finalment aquest virus que ens ha tocat a tots. En nom de tot l'equip de Difolc, us enviem tot el nostre escalf i us emplacem a retrobar-nos el proper 24 d'octubre per celebrar llavors la gran festa infantil de la cultura popular. Comptem amb tots vosaltres, us hi esperem, ens en sortirem. Hola, soc l'Àngel Soteres, el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Capellades. Sabeu que Capellades acollirà l'Inculcat, la primera festa infantil de la cultura catalana, i que ja portem força gent treballant amb els amics de Difolc per crear aquest esdeveniment d'abast nacional que faci de punt de trobada de totes les colles infantils de cultura popular del nostre país. I portem tot aquest temps treballant tota la il·lusió del món, com podeu pensar, com la que ens heu transmès alguns de vosaltres que teniu a participar-hi. Però bé, hem arribat a la conclusió que ara no podrà ser, que sabeu que ara la prioritat és aturar el virus i que la millor manera de fer-ho és quedar-nos a casa. Per tant, hem quedat amb Difolc precisament per poder celebrar la festa després i gaudir-la al màxim. El millor que podíem fer ara era aturar, quedar-nos a casa i que així segur que ens en sortirem. Per tant, bé, es veurà de les vostres agendes el 30 de maig, ja no farem l'Inculcat el 30 de maig, però això sí, apunteu-vos el 24 d'octubre, que serà la nova data que hem acordat. Per tant, ja ho sabeu, us esperem el 24 d'octubre, això sí, amb la mateixa il·lusió. Salut!